L'Ajuntament d'Alcoi ha enviat una carta a totes les famílies que tenen una mascota registrada. En aquesta s'insta aquestes famílies a que facin una prova d'ADN a les seues mascotes per tal d'evitar abandonaments o que sàpiguen d'on provenen les deposicions dels animals. Com sol passar, hi ha moltes famílies, moltes mascotes que estan en contra i moltes altres a favor. Anem a veure què opina Alcoi. I així estem en un amo d'un gos, que li diuen al gos? Choco, Choco Turrón. Estem en Pau Romero, amo de Choco Turrón, que també imaginem que haurà rebut esta carta de enviada per l'Ajuntament sobre l'ADN, no? Què li pareix la mesura? Em sembla que encara que tens que pagar uns diners per a poder fer la prova i tindre el gos en regla, crec que si volem tindre carrers nets, al final hi ha que fer alguna norma un poc més expeditiva per a garantir-ho. Però hi ha algunes postures que diuen que en tindre el gos registrat en un xip ja hi ha prou. Clar, però l'altre dia estava parlant amb uns companys que aquestes proves genètiques podran impedir, per exemple, que s'abandonen gossos, perquè es podrà rastrejar les camades de gossos abandonats de qui és la paternitat, ja no sols per les defecacions o els pipis dels gossets, sinó que implicarà moltes més coses. Penses que serà un problema econòmic? Perquè també hi ha molta gent que diu que aquesta prova la podria sufragar l'Ajuntament, ja que és el principal beneficiari. En teoria, la prova, segons el que tinc entès, la pagarà la persona responsable de la deposició o l'abandono dels gossets, en el que és win-win, és a dir, tots guanyem així. I estem en Conchi, una propietària, una mascota que està empadronada i que imaginem que si encara no l'ha rebut, així poc rebrà la carta per fer-se la prova d'ADN. Què pensa d'aquesta mesura de l'Ajuntament? Pues molt mal, em pareix molt mal, perquè és que jo pense que, a més de que n'hi ha altres coses en les que podien ocupar el temps, com per exemple en vigilància més de la gent que va posant veneno per ahir pels animals, o fins inclús la neteja, que anen analitzant les caques, vamos. Perquè, vamos, és que el que la replega com jo, perquè si ho veus, jo sempre porto bolses. Entonces, el que ho arreplega no té problema. Però el que no ho arreplega, estic segura que ni estan sense els gossos, ni tenen xip, ni tenen res. Creu que és per culpa d'esta gent, entre cometes, que estiga prenent-se esta mesura? Per supòs que sí, perquè n'hi ha gent que per això que és molt cochina. Creu que en una mesura com aquesta es reduirà, perquè l'Ajuntament també ho fa pel tema dels abandonaments, això és un altre dels arguments que es dona. Tant les deposicions com els abandonaments creu que es disminuirà? No, jo crec que encara no abandonaran més, perquè a veure, t'obliguen, que és normal, que les vacunes, que si el xip, ara l'ADN, escolta, és que al final t'ho posen més difícil, no n'hi ha puestos on tu puguis soltar l'animal que córrega, perquè t'has de portar-lo en ugat, que jo este és molt gran i no fa res, però clar, jo no puc soltar-lo. Entonces, cada volta t'ho posen més complicat i més difícil. Jo penso que encara el que faran és que n'abandonaran més. I estem en Gabriela i Foxy, que si encara no ho ha rebut, rebrà pròximament una carta de l'Ajuntament demanant-li que es faci una prova d'ADN. Què penses sobre aquesta mesura? Pues penso que està bé, perquè la gent ha de ser un poc més responsable en els seus animals i tindre un poc de mirament per la gent que no en té. Entonces, bueno, pues és una manera d'atajar que la gent no deixi totes les necessitats dels animals pel carrer, em pareix molt bé, em pareix molt bé. Moltes persones diuen que tindre el gos ja empadronat, que imagine que Foxy estarà ja empadronat, és suficient. Vostè què pensa? No, perquè a les proves me remito. Només hi ha que veure els carrers com estan i la via verda i, en fi, tot. Entonces, crec que no és suficient. La gent ha de mentalitzar-se de que tenen que ser molt responsables en els seus animalets. Creu que en aquesta prova d'ADN hi haurà menys deposicions en el carrer? Jo penso que sí. A més, ja també, per exemple, en Màlaga ja està instaurat i que ha descendit un 40-50% de les deposicions dels animals en els carrers, o sigui que ha de ser efectiu, perquè, clar, tocarà una butxaca. I estem en Pau Gisbert, propietari, en aquest cas, d'un gos, que imaginem que ja li haurà arribat la carta sobre la prova d'ADN. Què pensa sobre aquesta mesura de l'Ajuntament?
Home, dins del que cap, pense que refer un ADN als gossos a l'hora de lo que va ser deixar els seus excrements al carrer i coses així sí que beneficiaria, perquè la gent ja es conscienciaria molt més en netejar els excrements dels gossos que deixar-lo, per exemple, al portal de les cases. De fet, ja han hagut dies que així de casa hem trobat dos o tres voltes cagades de gossos per ahí tirades. També, no sé si també volen fer un ADN a l'hora de lo que va ser el pixar, però bueno, lo que és el pixar en una botelleta, ja la gent s'ha conscienciat en anar a una botelleta i quan pixa tirar una xurruta perquè no faci olor a l'hora que pega el sol. Després, lo que vinga a demanar els diners, ja és cada un, el veterinari que vagi, ja és cada un que demana el que crega convenient i oportú. Però sí que veig una medida que beneficiaria pel bé de la ciutat i també una millora en el medi ambient i no eixir pel carrer i veure per les aceres excrements dels gossos mateix. Creus que reduiria, no? Pense que sí que reduiria prou, ja que si veien un excrement d'un gos, li fan l'ADN, veuen quin és el propietari, una multa sí que li podria arribar a cara perfectament, sense cap problema.